Ja tornem a estar aquí. En aquesta ocasió explicarem la 37. El primer apartat és una tonteria, però quan jo l'explico a classe, doncs la gent em diu que no, no entén l'anunciat. Eh? I és la cosa més tonta que m'he trobat a ser l'activitat. Vale? Diu, donada aquesta funció, escriviu la fórmula de la funció que a cada nombre real x li fa correspondre la pendent de la recta tangent a la funció en el punt d'abscisa x. Sempre que explico aquest, el típic que salta, esto no lo hemos dado. A ver, ¿qué más están aquí? Aquí más están donant la definició de la interpretació geomètrica de la derivada. La derivada d'una funció en un punt és trobar la pendent de l'equació de la recta tangent en aquest punt. És a dir, l'únic que m'està dient és que trobi la derivada de la funció. ¿Y por qué te complican tanto la vida de la Bueno, perquè se suposa que tu has de saber la interpretació geomètrica de la derivada. És a dir, m'estan preguntant només què derive això.'u dividit entre una funció. Jo faré servir la norma que no us agrada de la funció inversa, que era menos 1 al denominador llevo al quadrat per la derivada del denominador que és 2x. Si no sou fans de la norma número 11, podeu fer la, 12, la norma 12, que és la derivada d'un quocient,? ¿vale? Menys 1 por 2x, menos 2x, ja està. Per tant, m'estan preguntant la primera derivada, no m'estan preguntant res de l'altre món. Apartador B. Troba l'equació de la recta tangent en x igual a menos 1. N'hem fet la tira. Fàcil. Equació de la recta. Com trobo la pendent? Primera derivada de la funció en aquesta coordenada x. Què he de fer? Substituir. Substituïu, aquí teniu els detalls. 2 entre 16, 1 octavo. Per tant, ja tinc la pendent. Com trobem la n? Necessito un punt. Quin és el punt de tangència? La coordenada x me la donen. Com encuentro el correspondiente valor d'y? Què s'havia de fer? Substituir la funció. Me'n vaig a la funció original i substitueixo x igual a menys 1. Ho teniu aquí. Substitueixo, m'ha donat això, que és un quart. Partan al punto de tangencia es menos uno, un cuarto. ¿De acuerdo? Entonces me en voy aquí y sustituyo. su. O a la x pongo menos uno, donde pone y pongo un cuarto. Y ahora simplemente es allá. ¿Eh? Esto está multiplicando. Yo paso a la otra banda. Mínimo como múltiplo, n es igual a tres octavos. Partan la pandén, pin que es un buité, u aquí. i la N és 3 octavos que ho tenim aquí. Aquest era fàcil, eh? Doncs pues vinga, ens veiem en el proper vídeo. Otro.